Els propietaris de les cases del Port de Maó rebran ajudes per millorar la imatge i la seguretat dels enfronts. Maó té més d'un quilòmetre i mig de passeig portuari i són molts els immobles i els locals que tenen una imatge degradada. L'Ajuntament ha proposat a l'autoritat portuària que se sumi a aquesta campanya per unificar els criteris estètics del port. Les cases es podran pintar només de colors clars o de vermell i la mateixa línia d'ajudes s'acaba de llançar per les façanes del centre històric dels veïns a la zona antiga que tenen a partir de demà un mes per sol·licitar fins a 1.000 euros per poder pintar casa seva. Creiem que és important mantenir aquesta imatge i també el que és l'aspecte de seguretat i bueno, pues intentarem fer una línia que englobi tots els tipus d'intervencions que han de mantenir aquestes façanes, des de pintura pues a rehabilitacions i ja marcant un poc el que són els colors que haurien d'estar presents dins el que és la façana nostra.